Els municipis catalans que volien acollir refugiats provenents de països que estan en conflicte a la Mediterrània, de moment, no en rebran. Així ho ha explicat la presidenta del Fons Català de Cooperació, Meritxell Budó, que ha insistit que, que si la comunitat europea no canvia el mecanisme 1x1 que ha establert, no podran arribar refugiats. La nova política estableix que per cada refugiat que retorni a Turquia, un podrà entrar a les nostres fronteres. Mentre sigui així, no podran arribar les 20.000 persones que podia acollir l'Estat, entre 3.000 i 4.000 d'elles a Catalunya. I al camp de refugiats d'Idomeni, que veieu a les imatges, ja hi ha 14.000 persones. Per tant, segons Budó, la situació és desesperada. A més, s'ha tancat la ruta dels Balcans i ara hi ha persones que arriben per l'estret de Lampedusa i per Ceuta i Melilla. el que s'està produint doncs, és una, una situació de desesperació humana. El camp de refugiats i domeni, doncs, que té previst que hi càpiguen 1.500 persones, n'hi ha 14.000 en aquest moment, i la Unió Europea en aquest sentit no està responent. I per tant, eh, aquestes persones que tenien previst que arribessin no està previst que arribin en aquesta magnitud eh, al nostre país. De fet, a l'estat espanyol en aquests moments de Síria només han arribat 18 persones, S'han de fer accions, que s'ha de fer pressió, que ens hem de, repeteixo, posar al costat del Govern de la Generalitat doncs, per liderar eh, aquesta protesta o aquest, no? treballar doncs, perquè aquest canvi doncs, de, de política es produeixi i puguem mm, oferir condicions de vida digna a aquestes persones.